Bueno, queridos fanáticos, aficionados y nuevos seres que se hayan unido a la familia de lo fantástico, hoy vamos a acabar... No ha habido un oh de tristeza, oh, gracias. Hoy vamos a acabar el festival MOT, 15 días juntos o casi. Hemos disfrutado de lo fantástico, de grandes autores, de grandes reflexiones, de muchas actividades paralelas en torno a estas charlas y conferencias y mesas redondas que cierran cada día. Aún queda un acto después, no me olvido, pero sí que hoy es la última conferencia y es un placer, un honor, y lo digo de verdad, tener a Anna Starobinets, ¿o Starobinets? ¿Starobinets? ¿Binets o Binets? Starobinets. Con nosotros, porque es una autora que yo cuando la descubrí gracias a este libro, Una edad difícil, el primer libro que se tradujo al español de ella, me llevé una impresión brutal, una impresión salvaje, y desde ese día no me he recuperado. A mí me gustaban las hormigas, pero cada vez me gustan más, porque soy un perverso, y enseguida contaré por qué. Esta tarde ha habido algo maravilloso después de comer, y es que he llegado al hotel, he puesto la televisión y estaban dando una película titulada Hormigas asesinas. In the television, Killing Ants. Y he dicho, es una premonición, esto es una señal, esto significa que hoy va a ser maravilloso, porque si la televisión ya nos habla de hormigas, y hoy seguramente hablemos a lo mejor de hormigas, yo creo que ha sido maravilloso. Anna Starobinets, no voy a leer, tenéis en el libro que todos compraréis inmediatamente después, tenéis quién es una autora rusa, tiene 7 libros publicados en ruso, en español está Una edad difícil y El vivo, que es una novela de ciencia ficción, distópica, etc. Pero sí que lo que yo quiero como introducción es destacar algunos elementos que, como he hecho cada día presentando a los autores que hemos invitado, que con muchas comillas justifican que Ana esté aquí. Ana escribe formas muy diversas de tratar lo no realista, desde lo fantástico más estricto, Una edad difícil, el cuento, Una edad difícil es un ejemplo perfecto, pero también escribe textos muy de ciencia ficción. Yo creo que aquí dentro hay un texto llamado Vivos, que tiene cierta relación con la novela, que me parece genial, y otro que es La grieta, que me parece alucinante porque plantea el miedo de una niña a que una puerta se abra 3 veces seguidas. Y no cuento más porque de verdad que tenéis que leerlo. Pero sí que quiero, porque no me voy a enrollar, yo quiero que oigáis a hablar a Ana y preguntéis lo que se os ocurra sobre su obra. Sí que quiero leer 2 cosas. El final del prólogo que Ismael Martínez Birrum, que es un amigo y un estupendo escritor, escribió sobre... y estoy buscándolo y soy tan malo que no lo voy a encontrar, que escribió para la traducción española, y dice lo siguiente, y mejor que explicarlo yo, os lo voy a leer porque yo creo que resume maravillosamente bien lo que es el estilo, la idea y los objetivos de Ana. Dice, en la cotidianidad apagada y tóxica de estos cuentos se percibe sin embargo un fuerte impulso romántico, una búsqueda de lo sublime en el horror y un descrédito esencial en la razón. Quizá el lenguaje de lo fantástico sea el único código capaz de tender puentes de significado entre nuestro consciente y nuestro inconsciente, entre el individuo que somos durante el día y el que soñamos ser durante la noche. Porque al igual que el personaje dostoyevskiano, tal vez sea el momento de admitir que todos llevamos un subsuelo en el alma. Yo creo que con estas palabras Ismael dibuja a la perfección el estilo de Anna Starobinets. El juego con lo real, con lo cotidiano, llevado hacia los extremos de o lo horrible o lo perverso, o incluso los futuros que nos esperan y que son realmente inquietantes. Y solo, eso ya le avisé ayer que lo quería leer, un trocito de nada de ese primer cuento que ya digo, yo no he acabado de recuperar nunca más. Yo creo que ya no seré nunca más el que fui después de leer ese texto, Una edad difícil. No voy a situaros, es simplemente 2 hermanos y uno tiene unas extrañas aficiones y la hermana está horrorizada por ese hermano. Y su madre todavía está más horrorizada. Dice, el niño alargó la mano al tarro de los bombones de chocolate, cogió un Veloshka, lo desenvolvió rápidamente y se lo metió en la boca. Marina advirtió que por la nariz de Maxim
Hundiendo las patitas inquietas en los poros grasientos de su piel, corría una hormiga. Marina alargó la mano para quitársela, pero Maxim retrocedió. «Ni lo sueñes», dijo con voz ronca, «tú no te atrevas a tocarme». «Tú». De repente Marina pensó que ya ni se acordaba de cuándo fue la última vez que Maxim la llamó mamá. Y también pensó que quizá no deseaba oír aquella palabra saliendo de aquellos labios babosos y glotones. La hormiga llegó hasta la ventana de la nariz y se detuvo de golpe. Perpleja movió las antenas y las patitas delanteras hacia el abismo negro y ventoso. Al cabo de unos momentos se zambulló decididamente en la oscuridad. Y a partir de ahí, leed vosotros y horrorizaos, porque es un cuento realmente espectacular. Por tanto, yo insisto, es un placer tener a Ana aquí y espero que esos horrores rusos que nos hable nos iluminen también en relación a nuestros horrores. Ana, bienvenida. Spasiba. Moltes gràcies que heu vingut a escoltar aquesta tarda sobre les pors russes. Estic molt i molt agraïda als organitzadors d'aquest festival per haver-me convidat. M'agrada moltíssim Catalunya, m'agrada moltíssim Olot. És una ciutat fantàstica. Aquí jo podria ambientar un bon llibre de terror aquí. No perquè és una vila tan tímida, sinó perquè és molt bonica. Però molt sovint, darrere de les façanes boniques, s'escolten coses molt terrorífiques. Ara he escoltat com has llegit el fragment del meu llibre i he pensat, ui, quin horror. Ara explicaré primer sobre els horrors literaris i després també puc parlar sobre els horrors russos en general, perquè sóc especialista en horrors. I ara primer parlarem sobre els horrors literaris. Jo crec que la literatura de terror russa té unes quantes característiques que la diferencien d'aquest gènere a l'Europa i als Estats Units. Per exemple, a Europa hi ha una por molt clàssica, per mi, si només una por clàssica europea és una sang vella que torna i intenta apropiar-se de la sang nova. És una fantasma en un castell antic o un vampir que ve, és un ésser de fa molts segles que és molt antic i reapareix en un castell o en una casa, una mansió molt i molt antiga i ve per apropiar-se d'aquesta sang nova. És un terror molt característic per a Europa, però aquesta por és impensable a Rússia. Per què? Primer, perquè a Rússia no hi ha cap castell. Sí que n'hi ha cases i mansions molt cares i molt luxoses, però no són antics. És molt difícil trobar a Rússia una casa on vivien unes generacions, algunes generacions, 3 generacions, 4 i més, sense parlar de segles. Perquè hi ha hagut de tot, hi ha hagut revolucions, hi ha hagut guerres, hi ha hagut mudances forçoses, quan la gent que tenia pisos grans senzillament els posaven gent per compartir el seu pis i després hi havia moltíssimes pertorbacions de la vida social, uns edificis de 16 pisos, de 14 pisos. Aleshores no hi ha cap lloc on pugui viure un vampir o un ésser dels altres segles. Ara parlarem del terror americà. Ells tenen la mateixa situació perquè a l'Amèrica del Nord
no té molt història molt antiga, mil·lenària, però ells tenen una altra història. Jo crec personalment, després de llegir a Stephen King i altres escriptors, jo crec que ells tenen por d'uns éssers estrangers o d'uns éssers nouvinguts que vivien en aquestes terres abans. És un mal soterrani. I pensen que aquest mal soterrani vol vengar-se d'ells, perquè ells van ficar fora els habitants d'aquestes terres, van poblar aquestes terres, però continuen a haver-hi uns espírits, uns déus que estan esperant la seva hora. Jo crec que és evident de la literatura de Stephen King. El personatge, però el personatge està assegut en una cuina molt blanca, molt acuradeta, està prenent un suc de taronja, té una família feliç, té un gos preciós, però de cop i volta ve una mà que surt d'una paperera. I aquesta és la mà d'aquest mal, un antic. Però a Rússia tot això també és impossible, perquè per descriure aquesta situació, aquesta cuina, aquest suc, primer hem de presentar el personatge. Qui és aquest personatge? Per exemple, a la literatura americana veig que aquest personatge és un doctor, per exemple, és un metge. És un metge que viu amb la seva família en una petita casa, molt polida, molt còmoda, o és un policia, per què no? Podria ser un policia. Però si intentem trobar aquesta vida tranquil·la i bonica, a Rússia, un metge, per exemple, no podria viure així. Un escriptor rus no sabia on allotjar aquest metge, perquè cap metge viu en una casa pròpia, amb la seva família, amb la seva nana i el seu gos. Si descrivim aquest metge, això ja serà novel·la de terror. Per què? Perquè es suposa que aquest doctor ven els òrgans dels seus pacients, per exemple. O potser ell és el fill d'un oligarca, d'un magnat de petroli, i va comprar el seu títol del metge, no sap curar la gent, els seus pacients moren cada dia, però ell té un sou molt gran perquè és el fill d'un oligarca. Això és possible i això és fa molta por. Però un metge normal o un policia normal no pot viure en una casa molt polida i tranquil·la. Amb policia, si escrivim sobre un policia, això seria encara pitjor, el terror. Si un policia viu en una casa pròpia, ja parlaríem de corrupció, que ell torturava a la gent que ell tortura, etc. I donarà molta por, però no serà fantasia, serà realisme. D'aquesta manera, aquest pobre escriptor, com jo, per exemple, per poder només començar una novel·la de fantasia sobre una família normal on apareix un ésser, primer ha d'explicar tantes coses, qui són, fills de qui són, per què tenen aquesta vida tan ben arreglada que és millor no començar. És millor col·locar aquest metge en un lloc normal per un metge. I què seria normal per un metge? Quin lloc? Seria un pis molt vell, d'un edifici, un bloc d'edificis, com el professor Preobrazhensky de la novel·la Bulgakov, El cor d'un gos. Això seria normal, i fins i tot hi ha una tradició a Bulgakov. I les novel·les de Bulgakov demostren per què aquesta ambientació també és impossible a Rússia.
No sé si heu llegit El cor del gos, no? Heu llegit, no? El de Bulgakov. Sí, heu llegit, no? Allà es tracta de que un metge molt famós que viu en un pis vell a Moscou, en un bloc d'edificis, fa una operació genial, combina el cos d'un gos amb el hipòfis d'un proletari alcohòlic, marginat, i resulta la nova... Un gos, és un gos. Aleshores resulta, d'un gos apareix una persona, un proletari. I clar, hi haurà hi ha moltes personatges en aquesta novel·la. Aleshores la gent arriba al pis d'aquest metge i diu: per què necessiteu tantes habitacions? Per què necessiteu el menjador? Per què necessiteu la biblioteca, el despatx? Nosaltres tenim molts operaris, molts obrers i agricultors que també volen viure al vostre pis. Aleshores el professor que diu: no, tinc totes aquestes habitacions perquè estic acostumat a llegir a la biblioteca, treballar a la sala al quiròfan, i aquest professor guanya a la novel·la perquè truca a una persona molt important que li deu i aleshores li deixen en pau. I fins i tot aquest Sarikov, que va sortir d'un gos, aquest ésser transforma en un gos, torna a transformar-se en un gos. Però en realitat no va ser així. En realitat aquests metges d'aquesta mena van perdre, van ser fusilats, van ser exiliats. Aleshores, si col·loquem aquest metge al pis, en un pis de Moscou, tampoc serà tota la veritat, perquè lo normal és que sigui un pis compartit de diferents famílies. O l'edifici pot ser derrumbat, perquè si és una casa al centre de Moscou, ara, al 2004, al centre de Moscou s'està fent reconstruït. I la paraula reconstrucció per vosaltres potser vol dir que agafen un edifici antic i el transformen i el rehabiliten. Però no, a Rússia això significa que la casa es derrumba totalment a zero i es construeixen edificis nous, però aquests edificis són d'élite, són de luxe i valen molt i un metge no pot viure. D'aquesta manera, on hauré de col·locar el meu metge? En un altre lloc. Tinc un personatge que vivia en un pis d'aquells de Moscou, un vell pis de Moscou. Aquesta novel·la encara no està traduïda al castellà. Es diu Aquell qui viu a casa, que no surt de casa. És una persona que no li agrada sortir de casa. El personatge és un ésser i primer sembla que és una persona, però després resulta que no és una persona, és l'espírit de la casa. I aleshores aquest espírit de la casa explica tot això que jo estic explicant-nos ara, que el seu món tranquil, molt còmode per ell, s'està arruïnant. Al pis arriba una nova família i aquest espírit de casa deu deixar aquest pis. Aleshores, aquest metge, tornant al metge, aquest metge viurà a les afores de Moscou, no viurà al centre històric, viurà, per exemple, en un edifici de moltes plantes, de 25 plantes, d'una casa prefabricada, per exemple, un edifici prefabricat de l'època de Khrushchev. Després d'això ja comença el terror, perquè encara no ha vingut cap ésser a la cuina d'aquest metge. Però el terror és aquí perquè aquest bloc de pisos de l'època de Khrushchev
aquests edificis que són tots semblants, que són tots iguals, aquests pisos que són tan petits, per mi és molt espantós. Ja és el terror. Aleshores, l'única cosa que he de fer és exagerar una mica, reforçar una mica aquesta situació. Per exemple, tinc un personatge que no és metge, però que és una persona normal, és una família normal, moscovita, d'aquest llibre que ha llegit David, que vivia a les afores de Moscou, en aquest edifici, i allà el nen transforma, les hormigues es fiquen a dins d'ell i ell es transforma d'una persona en un formiguer. Per mi és una exageració, perquè el lloc on vivia el nen des del principi ja era un formiguer. Ja les cases, els edificis eren absolutament iguals, com formiguers. I allà viuen persones, funcions. Al matí tothom surt i va a la feina. A la tarda tothom torna i es fica aquests forats, que són els seus pisos, i fan alguna cosa allà dins. Aquest és el principi que sustenta el terror rus. Agafes una cosa que ja és espantosa i desagradable i ho reforces. El reforces, et portes a l'absurd, a l'extrem, al terror. O sigui, multipliques tota aquesta situació i obtens un terror rus. I si vosaltres, el vostre terror, per exemple, aquest nen de les formigues us espanta, per contrastar amb una vida tranquil·la i arreglada, a mi aquesta persona m'espanta perquè jo crec que però falta molt poc perquè jo també em transforme en aquest formiguer si continuo vivint així. És així. I si l'autor no vol utilitzar aquest mètode, ha de rebutjar tota la realitat russa, tota l'ambientació, tota aquesta ambientació. També tenim aquesta possibilitat i puc dir el llistat de les opcions que té aquest escriptor. Per exemple, es pot desplaçar el personatge a un altre planeta. Aquí tenim un bon escriptor, Andrei Rubanov, m'agrada moltíssim, que té una novel·la que es diu Els déus dels déus. És una novel·la, té a veure amb les novel·les dels germans Strugatsky, quan un personatge va a un altre planeta i es fa un dictador allà. Però clar, això no té molt poc a veure amb Rússia, perquè hi ha diferents planetes. També què es pot fer? També es pot recórrer al folklore rus. Aquí també tinc un exemple, un bon exemple. Per exemple, la novel·la La nena i els morts, de l'escriptor Vladimir Danikhnov. Allà també hi ha un altre planeta, però també és un altre planeta, però és una colònia russa. És una ciutat molt profunda, molt petitona, on viuen els vius i els morts, i no es diferencien pràcticament en cap. I jo també, jo mateixa, tinc una novel·la que es diu Santuari, 3 novenes. Allà m'interessava molt el folklore rus. Quin problema n'hi ha amb el folklore? Perquè n'hi ha un problema. El problema és que, per una banda, aquests éssers mitològics russos són molt interessants, són moltíssims, però tenen mala sort,
perquè ara només viuen a la literatura dels nens, infantil, la literatura infantil. I això els va simplificar molt, perquè ara són pels bebès, ni tan sols pels infants. Però, en realitat, aquests éssers pagans, éssers mil·lenaris, són molt espantosos. A la novel·la El santuari, 3 novenes, he intentat tornar-li aquesta naturalesa mil·lenària i espantosa. Per exemple, hi ha una bruixa russa que es diu Baba Yaga. És un personatge molt famós al folklore rus. És una bruixa que es diu Baba Yaga. És una bruixa que és molt ambivalenta, que pot ser molt diferent, però la seva essència verdadera és que ella sempre diu tacos, diu moltes paraules dolentes. A vegades no porta calçotets, no té una cama, la té sense carn, només té l'os de la cama. Ella menja persones i sobretot li agraden els nens. I abans de menjar-se'ls, ella els fregeix, els cuina molt. També pot menjar una persona cruda. Ella viu a un bosc i viu en una casa que té les potes d'una gallina. Per què viu en aquesta casa? Perquè inicialment aquest personatge, la Baba Yaga, i aquesta casa amb potes de gallina va aparèixer quan a Sibèria, per exemple, als boscs, on hi ha molts animals salvatges, posaven cases amb potes, amb pilars, perquè els animals no mengen els productes. I de fora semblaven potes de gallina, com si fossin potes de gallina. Doncs aquesta bruixa, la Baba Yaga, ella rep els viatgers, els peregrins, adults, nens, ella els atreu a la seva caseta i després ja acciona segons el seu humor. Si li agrada al convidat, li pot ser útil, li pot explicar on ha d'anar, on pot trobar allò que està buscant, li donarà un fil màgic que li guiarà i si està de mal humor, el menjarà. Però primer l'humillarà i després el menjarà. Però als contes de nens és una bruixa normal. Qui diu, ai nen, ara et menjaré, et fregiré. Ell diu, ai, sisplau, no em menges. I ella diu, bueno, es torna bona i diu, bueno, no et fregiré. I jo he intentat tornar als arrels, a aquesta Baba Yaga. També hi ha un altre ésser, Koshchei Besmертный, Koshchei perquè està fet d'ossos, és un zombi, és com un esquelet, pràcticament no té carn, té només ossos i no té mort, és immortal. Es pot matar el Koshchei aquest, però això és molt difícil, perquè la seva mort està a la punta d'una agulla. L'agulla està a dins d'un ou. L'ou està a dins d'un ànec. L'ànec està a dins d'una llebre i aquest està a dins d'un cofre. I el cofre està penjat sobre una alzina. I l'alzina està molt, molt, molt lluny, en un país molt llunyà. Aleshores, si un personatge ha de matar el Koshchei aquest, imagineu, ell ha de trobar el cofre, matar tot, l'ànec i tot. I Koshchei Besmертный és com un déu, és com una deïtat. És una deïtat que explica molt aquest folklore rus. És un ésser dolent, és representant del mal, el mal personificat. I ell té ossos,
amb unes petites restes de carn, И он очень любит юных, i li agraden molt тоже очень грязный. noies joves. També és molt mal parlat. Ну, что я могу сделать? Это так вот No, aquí no puc fer res, però això és veritat. насилует всех I юных, viola totes les noies joves que ну, encontra вот, и мучает их, насилует. i les tortura i les viola i les tortura i les captiva i viuen a la cautivitat i elles moren però ell no és immortal, aleshores es troba una noia nova. Bueno, això era una petita explicació del folklore rus. Можно, значит, вот как-то так. Что еще можно сделать? Què més es pot fer per un escriptor de terror? Podem col·locar el personatge en un espai post-apocalíptic, després del final del món, quan tot ja s'ha acabat, el món s'ha acabat. Aquí tinc un exemple, és una novel·la molt famosa que es diu Metro 2033 de Dmitri Gluchovsky. Allà, la gent després de l'apocalipsis viuen al metro de Moscou i també hi ha éssers de tota mena, tot és molt macàbric i el metro és molt còmode perquè no hi ha cap regles socials allà. I la darrera cosa que es pot fer és inventar una societat global, planetari, on no hi ha nacions ni països. Jo he intentat fer una cosa d'aquesta mena a la novel·la El Viu. És una antiutopia al món del futur on és una comunitat planetària unida per un principi que no és el principi geogràfic, que està unida per una xarxa global que està introduïda directament al cervell de la gent. Aleshores, és més fàcil escriure sobre una comunitat planetària, sobre aquesta antiutopia del futur, i allà no hi ha països i no hi ha Rússia allà. Però aquí sóc en minoria, perquè tots els escriptors russos, i crec que en qualsevol cultura és vigent, que tots els escriptors russos intenten ambientar els seus terrors a la realitat russa. I també hi ha una altra por molt comú, que és una por relacionada amb la Unió Soviètica. Allà es parla d'uns experiments de KGB, experiments sobre el cervell de les persones, tortures a les persones, pràctiques ocultes de la mena soviètica. Això era molt popular i ara també continua sent molt popular a Rússia i també el gènere de viatgers en temps i espai. Són personatges que viatgen en altres espais, o altres temps, o altres planetes, o altres països, altres èpoques, i molt sovint es desplacen a la Unió Soviètica. I aleshores és un autotraining tant pels escriptors com pels lectors, perquè la Unió Soviètica era potent, era gran, que va enviar a l'espai el primer home. I aleshores aquesta Unió Soviètica resulta que ja ha guanyat a Amèrica, a tot el món, ha enviat missions a tots els planetes. Aleshores és un espírit triomfador. I allà la gent pot gaudir d'això. Això no és terror.
no és literatura intel·lectual. Normalment, Мне это не очень близко. a mi no m'agrada aquesta mena de literatura, Именно страхов, però в смысле, reflexa molt bé les pors i els complexes. I els complexes sempre generen pors. I aleshores aquest complex de la Unió Soviètica, aquesta nostàlgia per la Unió Soviètica, fins ara només existia a la literatura, però ara tinc la impressió de que la literatura i el terror es va desplaçar de la literatura a la realitat. вот, потому что Perquè все вплоть до tot, риторики, tota la retòrica, tota la terminologia, tot el llenguatge выплеснулось вот на de la literatura de terror va sortir a fora, va sortir a la vida, a la realitat. Ara la societat està dividida en dues parts. Una part de la societat, que és la majoria, aspira a tornar a la Unió Soviètica, любым способом sigui com sigui. остановить вот это Sigui com sigui, volen restablir aquest resplendor de l'imperi. вполне себе Ells, при этом какими-то... ells, Сейчас у меня цитата. tinc aquí uns fragments d'unes obres. Ну ладно, немного позже. Bueno, després ja els llegiré, ara no em puc trobar. I l'altra Боится part de la societat té molta por d'aquesta regressió a la Unió Soviètica i a l'època medieval. I aquesta part de la societat считать такими зомби. considera l'altra part de la societat un zombi. I això es nota moltíssim Те нас, ну я потому als discursos, либеральных взглядов. perquè jo, Те нас считают les meves visions són més liberals. I l'altra part ens considera vampirs, perquè som els vampirs que hem vingut i hem dissenyat la Unió Soviètica, hem tret la vida de la Unió Soviètica i nosaltres els considerem zombis que han sortit del passat i volen viure en aquestes botes de goma, en aquestes roba de fa molts anys. Bueno, estic exagerant. даже в блогах, Però si llegiu els fòrums, els blogs, el Facebook, això sempre està present. чтобы вы немножко понимали, как это, ну, как это выглядит, Com я могу привести небольшую цитату. tinc aquí una cita Газета с очень большим тиражом. d'un periòdic molt popular que es diu Komsomolskaya Pravda. Вот пишет журналистка Aquí hi ha una periodista molt popular, Uliana Skoibeda, és una periodista molt popular, molt famosa, que escriu el dia següent, després de que el Putin va anunciar que Crimea serà part de Rússia. Вот, она пишет, I ella escriu així: это не Крым вернулся домой. no és la Crimea que va tornar a casa, som nosaltres que hem tornat a casa, hem tornat a la Unió Soviètica. Слушая выступление президента Escoltant la presentació, el discurs del president Putin, vaig obrir la boca i vaig abraçar el meu fill i li vaig dir: mira, fill, mira, d'això te'n recordaràs durant tota la teva vida. отстаивания своей правды, Nosaltres hem confrontat a tot el món només per protegir els nostres interessos. I això és la Unió Soviètica. и быть готовым жить И- в бедности. Som disposats a viure a la pobresa. Когда весь народ готов ходить в I резиновых tot el poble està disposat a portar les botes de goma per salvar Crimea. бросить братьев важнее. I per nosaltres és més important no deixar els nostres germans ucraïnesos que tenir 30 tipus de salxitxes a la nevera. I nosaltres no tenim por del taló d'acer. И пусть Россию исключили из большой I восьмерки, no passa res que ens han exclòs de la G8. но именно És так trista. федерации всегда и жил Però la Unió Soviètica sempre ha viscut isolada, aislada, aïllada. Как же я скучала то по тебе. Bon dia, pàtria. Tenia... Я воспринимаю trobava molt a faltar. Per mi, aquest article és terror rus.
Я говорила о том, что российский хоррор, он использует... Ja he dit que el terror rus utilitza exageració de la realitat, del terror de la realitat. I ara aquesta exageració viu per si mateixa. La realitat s'està exagerant sense la meva participació. No cal ni escriure res. Еще несколько, буквально там даже не лет, а месяцев назад... Fa uns mesos, si arribés a escriure això, seria un terror absurd, però ara és una cosa normal. I jo no entenc com puc fer una cosa encara més absurd. És que no puc imaginar què he d'escriure perquè sigui encara més espantós. Некоторые фантасты Alguns escriptors de fantasia сошли с ума по этому поводу. ja estan una mica bojos. Есть, например, Per exemple, очень знаменитый tenim фантаст, un escriptor molt famós que es diu Sergei Lukyanenko. который написал, это я Ell вас уже va escriure, bueno, això és la darrera, el darrer fragment, que ja no us torturaré més. Era una carta oberta als seus col·legues escriptors ucraïnesos, escriptors de literatura de fantasia d'Ucraïna. Què diu? Майдана и носите им Què пирожки, diu? недоумки. Si vosaltres sou tontos, glorifiqueu els vostres herois del Maidan. Но если хоть одна из писательских персон, Però si algun de vosaltres que ha glorificat els herois de Maidan volgués venir a les convencions russes, estaré en contra. захочет публиковаться I si ell vol publicar a Rússia, faré tot el possible per estorbar-li. будьте последовательны, мерзавцы. Sou uns sense vergonyes. Jo no aniré mai més a Ucraïna, mai més participaré a les convencions ucraïneses Переводить свои книги на i no deixaré mai traduir les meves obres a ucraïnès. Это примерно как если бы вот сейчас Això és com si ara mateix al vostre festival un convidat espanyol es dirigeixi каталонским als escriptors catalans. Si vosaltres voleu ser independents, jo prohibeixo traduir les meves obres al català o coses d'aquestes. издавать тоже никто не будет, я об этом I забыла. prohibiré que us publiqueu en Espanya. Вот. Но есть и положительные стороны. Però també hi ha elements positius. А если вернуться к началу, Si tornem al començament de la nostra xerrada, изначальная сложность aquesta в создании dificultat original de crear literatura de terror писателя, у pot которого нам либо может aportar, окончательно, то есть pot он просто fer dues coses, o matar totalment a l'escriptor i obligar-lo a escriure la literatura la literatura poc creïble, либо o эта сложность, она заставляет aquesta писателя, dificultat li obligarà как-то возвышаться над любым жанром, a sobrepassar tots els сложность заставляет его приближаться к tot, большой tots els obstacles i a apropar-se a la literatura gran, a la gran literatura. Вот и все. I això és tot. Bueno, yo creo que hemos tenido una lección magistral de teoría del terror, me parece maravilloso. Estos días del festival hemos hablado mucho de fantástico, de la ruptura de lo real, de lo imposible, del futuro distópico, cataclísmico que viene, pero no nos habíamos detenido demasiado a buscar las fuentes y las raíces del terror. Pero debo decirte, Ana, que nos hemos equivocado al invitarte. Porque tú eres una escritora realista, no eres una escritora fantástica. O sea, yo después de ir tomando notas digo, esta mujer solo escribe de la verdad, o sea, retrata el mundo ruso y no se inventa nada, o sea, solo lo exagera, es broma. Pero me parece maravilloso el habernos, yo me he quedado maravillado con la idea de que no hay espacio para los vampiros en Rusia. O
sea, no hay lugar para el terror clásico porque la realidad lo ha devorado todo. Me parece estupendo también esa idea de potenciar lo que la sociedad y el sistema económico y político nos proporciona para desarrollar las bases y los efectos del terror. ¿Qué te da miedo a ti entonces? Этот список очень És una llista molt llarga. És una llista molt llarga. публичных выступлений. Tinc por de parlar en públic. Sí, sí. Tinc por d'avions, Болезней, malalties, лифтов, d'ascensors, смерти, de la mort, del metro, насекомых. dels insectes. ¿Y terrores fantásticos? ¿Terrores imposibles y reales? ¿Cuáles? Más allá de la muerte. Ну, например, Per exemple, A la perder la identidad, el doble, la duplicación del ser humano, los monstruos. No. Tú solo el miedo real. ну, я скорее... Да, я, no, в общем, sí. Més bé, soc positivista поэтому я... i per això, Конечно, я боюсь всяких... sí, Ну, как tinc любой человек. moltes pors, pors Ты можешь изменить de canvis interiors que tu pots canviar sense notar-lo i pors exteriors que el teu marit o el teu nen pot canviar i no podreu fer res. Però aquestes pors les expresso mitjançant la literatura. Però les meves pors reals són reals. No, te lo pregunto porque lo que hemos visto estos días en el festival es que, por lo menos, es que me ha gustado mucho eso que has planteado, cómo cada cultura, cada espacio sociocultural, económico, desarrolla unos terrores. Yo estoy muy de acuerdo con lo que decías de Estados Unidos, ¿no? Quizás solo en Estados Unidos es comprensible que exista Lovecraft, que exista esos dioses primigenios, porque son gente que no tiene pasado, no tiene historia, no tiene nada, son gente que ha creado un país de la nada y que Stephen King se nutra de eso, ¿no? Pero en lo que está haciendo la literatura catalana, la literatura en español y la literatura hispanoamericana, y por lo que yo leo la literatura francesa y la literatura de Quebec, y lo digo porque es una gran literatura fantástica que yo creo que hay que empezar a traducir, es explorar cómo el mundo cotidiano banal, o sea, no el mundo que tú exploras, que es un mundo que, como tú decías, que se exagera, que se lleva al absurdo. No, el mundo normal en el que algo hace un pequeño clic y hace que tu realidad deje de ser normal. Yo creo que hay una tendencia, quizá por influencia de Kafka, de Borges, de Cortázar, de los grandes escritores, que nos ha llevado a buscar o a escapar de los tópicos y de los monstruos tradicionales, aunque siguen habiendo zombies y vampiros en todo el lado, pero sí que hemos empezado desde los años 60 a buscar eso, ¿no? De golpe, pues, que yo pongo esta botella aquí, me giro y vuelve a estar aquí. ¿Entiendes? Eso, en la literatura rosa no hay nadie que explore ese tipo de terror cotidiano, banal, trivial. Es decir, se busca más los terrores que tú has comentado. No, per descomptat sí que hi ha, però com he dit, tenim problemes amb això, perquè per a què et sorprengui aquesta ampolla que estava aquí i després és aquí, ha d'haver-hi una idea original de que les ampolles no poden desplaçar-se. Tu has de saber que una ampolla ha d'estar al seu lloc, i si es desplaça és una cosa estranya. Bueno, sí, parlant així, metafòric. Però a Rússia no hi ha cap norma per l'ampolla. L'ampolla pot desplaçar-se tranquil·lament. Creo que Rusia debe ser el mundo del realismo mágico, ¿no? Deben vivir en García Márquez de estar. Maravilloso. Como no quiero comerme el tiempo, y el tiempo sí que es una... Hasta en Rusia el tiempo existe y el tiempo marca
el tempo de la realidad. Yo creo que podemos dejar paso a si alguien quiere preguntar y si después tenemos que acudir a James o a Sasha, y a Ana que nos ayude con las traducciones, podemos acudir. ¿Alguien tiene alguna pregunta sobre los horrores rusos o los horrores catalanes, que también son importantes e interesantes? Faré la meva pregunta en rus, perquè sóc compatriota d'Anna. Com que a Rússia no tenim tots aquests artefactes com a Amèrica, com aquí, zombis, vampirs. No és típic per Rússia, això, en general. On trobes tu, o cerques tu els teus terrors? De la infantesa o de quin lloc? Да, и многие из детства, конечно. Многие и просто из того, что меня окружает. Действительно, у меня достаточно богатая фантазия, и, в принципе... Realment, tinc una fantasia molt rica i m'espanto molt fàcilment. Jo no tinc molta cosa per trobar una por a la meva vida real. I després, clar, exagero aquesta por, desenvolupo i ja tinc un terror ben seri. I si una persona així que té moltes pors escriu novel·les de terror, com dorm després? Quan escrivia aquesta novel·la sobre les formigues, tenia moltes malsons i dormia molt malament. Però jo crec que per qualsevol escriptor, allò que escriu, sigui com sigui el gènere, això forma part de la seva vida. És com una teràpia. No crec que algú pugui escriure sense aquesta sensació. Tu vius allò que escrius amb el teu cor, amb la teva ment, i tu has de sentir-lo. Perquè jo no només escric sobre les pors, escric sobre altres coses també, però crec que si escric tant i tant sobre les pors, vol dir que les pors és una cosa important per mi. I jo crec que Stephen King també té les seves pors i els seus dimonis interns que li fan fer això, més que res per lluitar contra ells. També faré una pregunta en rus. Sí, potser no fa falta ni la traducció. ¿Cuántos rusos hay? Es impresionante. Nos están invadiendo y no nos hemos dado cuenta. A la meva infantesa, jo crec que tothom explicava aquests contes de por, no? És un folklore urbà, aquestes sàbanes sangrentes, els pastissos de nens, etc. Aquesta línia va ser desenvolupada a la literatura i si hi ha aquí espai per la creativitat, si té perspectives. Aquesta línia, sí. Ja no sóc una nena, però quan jo era petita, entre els nens hi havia un passatemps molt, sobretot als campaments. A la nit, cadascú havia d'explicar contes de por i hi havia regles, canons molt estrictes. Eren històries sobre un guant negre, per exemple. Hi ha una habitació on viu una mà negra amb un guant negre i aleshores matava a tothom i estrangulava a tothom. O, per exemple, un ataúd amb
rodetes, aleshores havies de dir nena, un ataúd amb rodes està buscant el teu llit, i tothom està al seu llit tremolant de por. Nena, l'ataúd amb rodetes està cercant primer el teu pis, després la teva habitació, després el teu llit. I el més horrorífic era nena, dona'm el teu cor. I aquesta frase havies de dir-la molt i molt alt. I els nens ploraven, però ploraven molt. Podien mear-se a sobre, es ploraven, xiaven. Aleshores venia el monitor i castigava a tots aquests nens. Així era l'alegria de tothom. I tot això, parlant de la literatura, no tinc cap exemple. Podria ser la pandereta. La pandereta vermella podria ser. No, la pandereta vermella no. Però tu saps, el meu marit sap millor. No, ell tampoc. El meu marit llegeix molt la literatura contemporània i si ell no sap res, el més probable és que no n'hi ha. Perdón. Mientras te llega el micro voy a preguntarle yo una cosa rápida de historia de lo fantástico a Ana. Y entonces, ¿qué sucede con la literatura del siglo XIX, ¿no? Con Gogol, lo voy a pronunciar mal, el vampiro de Gogol, Burdalac, ¿se dice Burdalac? ¿Qué pasa con toda esa literatura? Porque hubo literatura de vampiros y literatura de fantasmas. Eso llega al siglo XX y la realidad soviética destruye? Per una banda, la tradició de Gogol, per exemple, no ha desaparegut. I per mi aquesta tradició és molt important. Que soc aficionada de Gogol, precisament. Però parlant de això, pel que toca a l'expressivitat creativa, però pel que toca a la realitat, la Rússia del segle XIX, la Rússia del Gogol, sí, ha desaparegut perquè va ser desplaçada, aquesta realitat va ser desplaçada per la nova Rússia soviètica. I aquí el Bulgakov és molt interessant. Aquest Bulgakov està a mitges, o sigui, té una part de la literatura antiga, però ja ha vist la nova literatura. I El cor del gos, per mi, és aquest punt de bifurcació. És un llibre molt i molt important, on les dues èpoques es troben i es veu quina Rússia guanya. I sí, podem dir que va ser desplaçat això, aquesta tradició, però ha vingut nous escriptors molt bons. Però aquesta tradició mil·lenària, llegendària, com a les velades al Hutor blíz Dikanke, és una història ucraïnesa, però era la Unió Soviètica. Tot això, la Unió Soviètica ho va desplaçar tot. En la tertulia hablasteis mucho de las series de televisión y cómo influían en toda la literatura y tal. En Rusia, con estos miedos tan singulares y tan propios, está entrando también toda esta ola occidental y como aquí ahora Halloween es muy normal y ya lo tenemos aquí, todos estos miedos creados desde fuera, ¿o no? Aquí hi ha dues preguntes, una sobre les sèries i altra sobre la cultura occidental de la por. Primer parlaré sobre la segunda. El Halloween, per exemple, això va i ve, això no trigarà molt. A mi m'agrada, és una festa com carnavalesca de nens, però a Rússia no va trigar molt.
perquè ara estem tornant als valors del patriotisme, de Rússia endavant, i això desplaça aquestes festes com Halloween. Jo tinc la meva nena, per exemple, acabava d'entendre què és el Halloween, com va ser prohibit a l'escola, per exemple. I parlant de les sèries de televisió, també van venir a Rússia, i hi ha moltíssimes ara a Rússia. Nosaltres, el meu marit i jo, ens agraden molt les sèries, bones sèries. Només les descarreguem de l'internet, perquè nosaltres no mirem la tele. És millor no mirar la televisió russa si no vols tornar-te boig. Per això només mirem l'ordinador. I ni tan sols tenim l'antena de televisió. Ara amb l'internet és molt fàcil descarregar qualsevol cosa i ens agrada molt. Però de moment una influència molt forta no la veig sobre la literatura. Rússia també fa les seves pròpies sèries, les sèries russes, però de moment la qualitat és molt baixa d'aquestes sèries. És més baixa que la qualitat de la literatura. Perquè per poder influir i poder canviar s'ha de tenir un cert nivell de qualitat. I de moment aquesta qualitat no arriba a canviar coses. El gènere de sèrie és la nova variació d'una novel·la gran. Una sèrie és una novel·la de família, però en lloc de llegir aquesta novel·la molt llarga, molt gran, tu la veus amb els ulls. I nosaltres, jo i el meu marit, que és el meu coautor, nosaltres guanyem diners gràcies als guions. Ara, per exemple, estem escrivint un guió per una sèrie. Sí, mística. ¿Qué es una serie mística? Sí, és un Eastern místic. Eastern és com western, hi ha el western, però això serà el Eastern. Nosaltres no és el Occident salvatge, sinó l'Orient salvatge. Això és Manjúria de l'any 1945, i allà tenim personatges reals, històrics. I també tenim els homes que es transformen en guineus. És un personatge molt típic per la Xina, per l'Orient. És una persona que es transforma en guineu. ¿Alguna pregunta? Espera, por aquí vaya. Gràcies, Anna, per la intervenció i per acostar-nos a aquestes pors russes. Jo em preguntava, quan parlaves sobre el folclor i com tot aquest món folclòric encara roman d'alguna manera, o pot romandre en les produccions contemporànies, què queda del món del xamanisme, de tot aquest món estepari, que aquí potser ens ha arribat a través d'estudis sobre les religions, estudis sobre l'animisme. Això, no sé, queda alguna cosa de tot això? Gràcies. En general, s'ha de dir que hi ha molt poca cosa que roman d'això. Ja que estic aquí davant de vosaltres, puc dir sobre mi mateixa. A mi em van encarregar una cosa, un guió, per una sèrie de dibuixos animats. I va escriure una novel·la fantasia i allà hi havia moltíssim xamanisme.
perquè m'interessava molt, ho vaig estudiar, és molt i molt interessant, m'interessava moltíssim. Особо много в литературе я искала даже. I jo estava cercant a la literatura aquests materials, però no vaig poder trobar molta cosa. Perquè jo crec que perquè, malauradament, Как экономика, как la societat, la economia i la literatura russa, malauradament, és molt как бы москвоцентричная. centrada en Moscou. Ну, шаманизм как бы. I a Moscou no n'hi ha Поскольку это тема, xamanisme. No és actual. Aquest tema no és actual al centre de Rússia. то особо и I ningú escriu sobre això. Potser algú escriu, però aquests llibres no es publiquen molt, perquè totes les edicions estan a Moscou i Sant Petersburg. Entenc que vostè ha aprofundit molt en la por i és molt coneixedora de la por, d'allò que fa por. Voldria saber el seu punt de vista sobre aquells elements que ajuden a combatre la por, és a dir, sobre el concepte del destí, sobre la resignació, sobre l'autoestima, sobre la fe. Què ens pot dir sobre això? что помогает бороться со страхом. Què ajuda a lluitar contra les pors? Ну, к сожалению, у меня нет рецепта. Malauradament no tinc cap recepte. Я могу сказать, что я делаю. Només puc dir allò que jo faig, però potser és millor no provar-lo. Я могу виски выпить. Prendre una mica de whisky, per exemple, Валерьян. o valeriana. Я серьезно, не Sí, és seriós, sí, sí. Sí. Ho dic en seri. Això m'ajuda a escriure. Però clar, cadascú té el seu remei contra qualsevol demoni. S'ha de provar, s'ha d'anar provant una cosa, altra, tercera i escollir allò que ajuda. Te hago una pregunta aprovechando tu respuesta y el tono de tu respuesta. Yo solo he leído lo que está traducido al español, que es Una edad difícil y El vivo. Y en tus respuestas utilizas mucho el humor, pero no lo veo muy presente en tus... No sé si en otros libros tuyos que no están traducidos al español el ruso tiene... El humor tiene una presencia importante. Lo digo porque también hay en esa tradición que tú dices que Bulgakov rompe en dos, ¿no? O de algún modo él está entre los dos mundos, en el mundo que hereda lo gótico, lo oscuro del XIX y abre un camino. Porque pienso, en España se tradujo, aquella novela de los dinosaurios, se tradujo como Los huevos fatales. ¿Sabes qué novela es de Bulgakov? Una que un científico crea unos huevos y los huevos... ¿Es literal Los huevos fatales? Algo así. Ets de? En español eran Los huevos fatales, no sé si se inventó el título. Los huevos fatales. Sí. Sí. Sí, és el mateix, Pues te digo porque ahí sí que yo veo esa onda también que está muy, muy presente en ciertos autores rusos, que además de mezclarlos con el terror y con lo inquietante, utilizan el humor. ¿Tú utilizas el humor en otras de tus obras o vas hacia ese lado más perverso que nos muestras en los dos libros que tenemos por ahora posibles para leer en español? Ну, да, наверное, Sí, прям вот прям юмор, humor, no l'utilitzo molt. Hi ha personatges que fan bromes, i fan bromes a vegades bones, però авторской позиции. des del meu punt de vista de l'autor no faig bromes. Tot és molt, molt seriós. Jo crec, Это совершенно другой жанр. perquè és un altre gènere, i d'aquest gènere jo no el domino. Al meu discurs oral puc fer una broma, però quan escrius és una altra ona, és una ona seriosa. Per mi és una ona seriosa. No hablaba tanto de un humor de risa,
sino esa ironía, ese elemento que a veces tú decías, como el absurdo, tú haces que la realidad sea absurda o todavía más absurda. Y a veces el absurdo, sin despegarse de lo fantástico, puede añadir un punto de... Porque a mí me interesa mucho, y es otro de los elementos, y hoy que lástima que no hubiéramos tenido traducción simultánea de los cuentos que hemos leído esta mañana, porque yo creo que prácticamente todos los autores que hemos leído esta mañana hemos utilizado cuentos que combinaban una visión extrañada, delirante de lo real, fantástica, inquietante, pero también con ese punto que a veces ayuda a tragar el horror. A veces es más fácil que el horror venga acompañado de un punto de ironía o de parodia. A eso me refería, no el humor de jajajaja. Ну, я, к сожалению, тоже, поскольку я даже... Sí, malauradament jo he escoltat aquestes lectures, el català sona molt bonic, però clar, no he pogut entendre res. Но я читала, например, Per exemple, he llegit a Pinyol, traduït al rus, i no he vist cap humor, molt d'humor allà. ¿Las novelas o los cuentos? ¿Qué leíste? ¿Los cuentos de Albert los has роман. Роман. Novel·les. leído? Albert en el cuento, en el short story, sí que utiliza cierto tono paródico, humorístico. En la novela no, Albert es muy serio en las novelas. Sí. ¿Más preguntas? Echadme una mano para luchar por el horror. Público difícil. Hoy que es el último día vamos a quedar mal. Ricard, una pregunta. Nada. Hablemos de ti, hablemos de influencias, hablemos de autores. ¿Cuáles son tus referencias? En general, rusas, no rusas. Из российских De la influència russa és Gogol, Достоевский, Dostoyevsky, потому что он очень мрачный. perquè és molt macàbric, Булгаков, Bulgakov, в какой-то степени, i també en certa medida els germans Strugatsky. из других I fora de Rússia, és una llista molt llarga: Kafka, Bradbury, Wells, Нил Гейман, Neil Gaiman, Стивен Кинг, Stephen King. наверняка я кого-то очень важного. I segur que m'he deixat una figura molt important. Sí, es que no tengo... Hazla tú, claro. Вот вчера был круглый стол по поводу вчерашнего круглого стола, и вы спросили, ¿Cómo se imaginaban ellos el mundo de aquí 100 años? Porque ella decía, todos los escritores de literatura fantástica tenemos que imaginarnos mucho cómo es el mundo, cómo nos imaginamos el futuro, para ella a ver si también nos podía decir cómo ve ella aquello el mundo de aquí 100 años. Это вы вернули мне мой вчерашний вопрос. era la meva pregunta d'ahir, sí? Нет, все нормально, я готова. Sí, estic Потому что disposada a contestar, perquè интервью брали. primer que ja m'han entrevistat avui i he contestat aquesta pregunta, i segons perquè he escrit tota una novel·la als vius. Вкратце. Ну, я достаточно мрачный себе. Jo veig el futur, el món del futur, d'una manera molt pessimista. Jo crec que Человеческой коммуникации la comunicació viva до общения degradarà. La comunicació en xarxa, en internet, общаться социально. Дольше это будет разрушать как раз destruirà la comunicació tradicional. сейчас я это окончательно поняла. Ara ho entenc molt bé. D'aquí a 150 anys la comunicació normal viva estarà destruïda. Aquí a Europa això passarà més lent, serà un procés més lent. Per què aquí més lent? Perquè aquí teniu unes regles molt exactes, per exemple, a les hores de comida, dels menjars. Per al menjar, a les 2 es menja, a les 9
sopar. I aleshores qualsevol cosa, passi qui passi a la xarxa, vosaltres anireu a menjar o a dinar. A Rússia és més difícil perquè no n'hi ha hores fixes pels àpats. Però jo crec que degradarà. Fins i tot les vostres tradicions degradaran i la persona, nosaltres desaprendrem a comunicar. Perdrem la memòria, això és el segon. Perquè acostumarem a guardar tota la informació a l'internet i acostumarà a no forçar el seu cervell i memoritzar la informació a dins del cervell. Després, el síndrome del dèficit de l'atenció, falta de concentració. Nosaltres estem simultàniament a les 5 ventanes del Windows i aquí hi ha un telèfon que sona, un nen que crida. Nosaltres ens acostumem a dispersar la nostra atenció. A més, escrivim textos cada vegada més curtes, són slogans d'una frase, són frases de publicitat o són twitters. Els dies són cada vegada més curtes i tu perds la concentració, el poder, la capacitat de concentració. Ara els nens molt tenen aquest síndrome de dèficit de l'atenció. Jo crec que tots els adults tindrem aquest síndrome. I després, quan perdem l'atenció i a la memòria, degradarem com persones intel·lectuals. I en part d'això, és clar que l'internet, que al principi era un espai de llibertat on podies dir qualsevol cosa, inventar qualsevol cosa, però ara ja s'estan afiançant els instruments per controlar la gent. El progrés a mi em fa por. Ayer, de que nuestra idea de futuro será un futuro más tonto y más estúpido. Seremos muy tontos, ¿o no? Jo crec que sí. Ja som més tontos que al segle XIX, per exemple. Perquè imagineu com una persona del segle XIX escrivia aquestes novel·les llarguíssimes amb plomes, sense internet, sense comprovar els fets. Tota la informació la tenia al cervell. Com tenia temps? Perquè vivien menys temps, vivien 40 anys. En 40 anys ja escrivien 10 novel·les grossos, de 10 llibres tan grossos. Nosaltres ja no podem fer. Del festival, ¿no? El leitmotiv es que la literatura fantástica merece ser considerada por la crítica y el público como una forma de literatura perfectamente digna. ¿Qué lugar ocupa, crees, la literatura fantástica en Rusia, comparado con otras formas de literatura a nivel de crítica, a nivel de público? Crec que a Rússia la tendència és la mateixa. La fantasia es considera un gènere més baix comparat amb altres gèneres, per una banda, però per altra banda, els escriptors fantàstics s'han aïllat en una èlite i es consideren escriptors d'èlite. Tenen els seus propis convencions, els propis congressos, festivals. Jo, per exemple, no formo part d'aquesta èlite. Possiblement soc massa intel·lectual o massa sèria pels purs fantàstics. Però pels realistes soc més mística que realista.
crec que la literatura fantàstica té aquesta actitud en molts països, però tot depèn de l'etiqueta. Hi ha un escriptor molt bon, Ishiguro. Qui és Ishiguro? Fantasta o no? Ishiguro, coneixeu, no? Segurament aquest escriptor. Hi ha una novel·la, té un llibre que es diu No em deixis anar, i és una literatura fantàstica, va sobre uns clons, però és una novel·la totalment realista, o Bulgakov. Qui seria ara? Seria fantasta? On aniria? Aquests balnearis dels escriptors fantàstics, on beuen vodka i parlen sobre fantasia, o on aniria? Jo crec que és qüestió de l'etiqueta. L'etiqueta que tu pots posar-te qualsevol etiqueta. A mi no m'agrada quan em diuen fantasta. Anna Starobinets, si diuen escriptora fantàstica Anna Starobinets, no m'agradaria. Fantasia o no fantasia, això són ja floritures. Qué maravilla. Nosotros nos reunimos en bares y en Rusia se reúnen en... Pero una parte de la pregunta de Miquel era muy buena porque decía, además de lo que los escritores se pueden sentir, yo creo que aquí en España en Cataluña evidentemente es todo lo contrario, hay una especie de... Estos días lo hemos hablado mucho, ¿no? Yo creo que la mayoría de los que hemos pasado por el festival, desde Albert a Fernando Iwasaki, y perdón por meterme yo mismo, tampoco hay nadie de nosotros que se considere escritor de literatura fantástica. Yo creo que todos escribimos y a veces hacemos literatura fantástica, a veces hacemos literatura de humor, literatura realista, pero sí que hay un grupo de escritores en Cataluña y en España muy especializados. Pero en buena medida lo que él planteaba es cómo se ve en Rusia, más allá del escritor o del lector, es decir, la crítica hace caso a la literatura de género fantástica, el mundo editorial es un mundo... Aquí en España, por ejemplo, ya han empezado a aparecer editoriales especializadas solo en ese tipo de literatura, ciencia ficción, fantástico, fantasy, etc. Eso en Rusia está ocurriendo. No, malauradament, a Rússia el tema de les edicions és molt desagradable, perquè fa poc n'hi havia moltes edicions, però ara s'estan integrant, han sigut absorbit per Exmo. Exmo, bueno, és un nom que no tenen cap sentit. Però ara només tenim un conglomerat literari que publica tot. Realisme, fantasia, infantil, literatura infantil, té moltes divisions. I fantasia està molt marginada, molt marginada. No és la divisió més important d'aquesta editorial perquè la crítica, hi ha molt poca crítica per la fantasia de veritat, aquells que van als balnearis i prenen vodka. Per què? Perquè es considera un gènere baix. Baix, però de consum popular. És com una maculatura, és com trastes. Hi ha sales plenes, com trastes plenes d'aquesta literatura, però no pots dir en què es diferencia una novel·la de l'altra. I no hi ha informació, sobre aquesta literatura. Però jo he tingut sort perquè jo estic al marge d'aquest gènere i per això sobre mi sí que escriuen. Jo tinc un altre problema, jo tinc problema de tirades, tinc tiratges molt baixos. Els meus llibres no estan presents, molt presents a les botigues, però hi ha molta crítica i els crítics escriuen sobre mi com sobre una literatura gran, però això és una excepció més bé. Pues si no hay más preguntas, podemos dejar que Ana descanse. La llevaremos a tomar orujo. El otro día se lo descubrí a ella y a Sasha. Es una forma interesante de... No, ya. Da.
O sea que, si queréis, podemos acabar aquí. Le damos un aplauso enorme a Ana. Y pues con esto vamos a despedir. Me han dicho que sea yo el que despida el festival, aunque queda un acto en la ciudad. Yo creo que han sido 2 semanas muy intensas. Hemos visto muchísimas voces, muchísimos autores, muchas formas de hacer literatura fantástica y las diversas formas de hacer fantástico. Con lo cual yo creo que esta ha sido una experiencia para empezar este Festival Mod que nace en abril de 2014 y que seguirá durante décadas y décadas y décadas. En plan, hay que imaginar aquello de Star Wars. Durante milenios y milenios el Festival Mod continuará. Esperemos que Girona y Olot continúen y que otras ciudades a lo mejor se unan, pero lo que sí quiero decir de verdad que ha sido realmente 2 semanas de un placer increíble. Yo no esperaba la posibilidad de que hubiera un festival fantástico. Es la primera vez que se ha celebrado en este país una cosa como esta, con lo cual yo doy gracias a los 2 ayuntamientos, a toda la organización, a Carme, a Gloria, a Ricard, a Maya, a María, a Elisenda, a todo el mundo que ha participado en este festival, porque yo creo que ha sido una experiencia increíble y yo creo que ahora podemos aplaudir a la organización por haberse atrevido con esto. Y si nadie tiene que decir nada más, pues id en paz, hermanos.